Au, va. Baixem a fer campanya. Ciutadans de la Terra, us ho imploro! Sisplau, participeu tots a les eleccions al claustre. I vaig contestar. Ei, nois, si voleu ser del Consell d'Estudiants, presenteu-vos a les eleccions al claustre. Sí, allò. Si no participa prou gent, els representants no tindran legitimitat. Sisplau, sisplau! Cal la col·laboració de tothom! Jo passo de merders! A mi? Mentre no em toquin les avaluacions? Si total, no aconseguirem canviar res. Sí, és clar. Millor que ho faci un altre. Sou uns cretins! No digueu més animalades! Per què no compareu? Voleu deixar el que feu i estar pel que us dic? Sou uns sabatots! És en Satan! En Satan? Oh, i tant, és la veu d'en Satan, no hi ha dubte. Sí, és ell! N'estic segura! És el nostre heroi, en Satan! Sí, que sóc jo. Volia conservar l'anonimat, però és igual. Tant hi fa. En Satan es presenta al claustre! Sí! Sí! En Satan al Consell d'Estudiants! Genial! Jo votaré en Satan! Jo també! Sí, participem tots a les eleccions! Jo també votaré en Satan! Ostres, jo també votaré en Satan. Sí! Eleccions al claustre. Et volem a tu. Jo en seré el vencedor. Ah!